l'exercici 4B, entrarem aquí a l'Ateneu, l'enllaç de l'Ateneu, i ens descarregarem la imatge de baix de tot, que és una estàtua. Aquí veiem que el mar està inclinat i el que farem serà un gir de manera que el mar quedi horitzontal. Per tant, ens descarregarem aquesta mateixa, perquè ara ens costaria trobar una imatge que tingués, que estigués inclinada. Ens descarreguem aquesta des de la imatge. Ja la tinc descarregada, estàtua. Li canviem el nom, diem Desa. I ara el que farem serà obrir el gim. Aquestes dues ja les podem tancar. Fitxer, obre. El que havíem fet abans és, anirem a imatge, transforma, però en aquest cas anem a baix de tot, que posa gir arbitrari. Aquí té uns botonets de selecció per anar girant. Quan veiem que més o menys està horitzontal, ara m'he passat, si anem molt ràpid ens passem. Ara més o menys, li diria, quan crec que està bé, li dic gira. Ara el que hem de fer és, com que aquesta imatge estava en JPG, l'hem de guardar en PNG, perquè aquí hi ha transparències i en JPG no ens les faria. Fitxer, s'anomena i exporta, i veieu que està en JPG, doncs això ho hem de canviar per aquí baix. Hem de canviar a PNG. PNG. Ara es diu estàtua recta, li canviem el nom. I li diem que exporti. Ara, quan les posem en el treball, d'acord? Aquesta m'ha quedat, queda inclinada i aquesta és la recta, tot i que la imatge queda inclinada, però això també ho podíem arreglar fent un retall. La qüestió era girar-la perquè el mar quedi recte.